Molt bé, moltes gràcies, Marcos, i moltes gràcies també al delegat de l'AEMET, Antonio Conesa, de l'AEMET aquí a Barcelona. Ja en sabem una miqueta més sobre com funcionen, com s'elaboren les previsions meteorològiques als aeroports. Bé, ara anem a tenir, com els dèiem en un principi, una entrevista molt i molt interessant. Ens fa molta il·lusió fer aquesta entrevista. Tenim al nostre costat en Carles Gel. En Carles Gel, què tal, Carles? Primer de tot, moltes gràcies, de veritat, per haver acceptat la invitació i estar aquí amb nosaltres. Potser el coneixin, però qui no el conegui, hem de dir que aquest senyor fa quants dies? 7 dies fa avui que vaig tornar. Fa 7 dies, per tant, fa poc més d'una setmana estava al mig, gairebé, de l'Antàrtida, creuant-la, intentant creuar-la, i allà s'ha quedat el seu company. Bé, no avancem més cosetes. Carles, explica'ns una miqueta què és el que haveu fet, quina expedició estàveu fent, etc. De tant en tant anirem veient imatges que tu mateix ens haveu enviat. Bé, nosaltres vam marxar el dia 18 d'octubre de Barcelona cap a Santiago de Xile i Punta Arenas. Allà vam romandre 8 dies per culpa de les males condicions a l'Antàrtida. A Punta Arenas? A Punta Arenas, sí. Que a veure, amb un parell de 3 dies en tens prou, però vam tenir la desgràcia d'estar 8 dies per culpa del mal temps. Llavors vam volar a l'Antàrtida i vam tenir la sort de l'endemà ja poder que un avió petit ens portés fins al mar, o sigui, a la plataforma del mar de Rone, que és el mar de Beddel, la continuació, la bahia d'Hèrcules. Ens van deixar allà, això era el dia 30... Això és la perifèria del mateix continent antàrtic. Exacte, són aquestes imatges que estem veient ara. I ens van deixar allà el dia 30. Dia 30 d'octubre. 30 d'octubre. Estàvem uns 200 metres sobre el nivell del mar. O sigui, això és el mar congelat, és la plataforma que té 200 metres de gruix. Allà vam començar a avançar i aquella tarda doncs, va anar molt bé. Vam fer en poca estona gairebé 10 quilòmetres. L'endemà vam continuar avançant i el dia 31... Quan dius avançant vols dir cap a dintre? Sí, avançant cap a dintre el continent perquè la nostra aventura era creuar l'Antàrtida des del mar fins al Pol Sud. Fins al Pol Sud, que és un recorregut... Aquest era el vostre nom, del mar al Pol Sud. Des de la badia d'Hèrcules o Hèrcules Inlet fins al Pol Sud geogràfic. És un recorregut d'aproximadament 1.180 quilòmetres. 1.180, que seria com de Barcelona a Brussel·les o Barcelona a Amsterdam, més o menys. Més o menys, Barcelona a Corunya... I tot això caminant? Tot això caminant, amb esquís, arrossegant unes pulques de 140-145 quilos, perquè anàvem sense assistència exterior, i pesàvem molt, el terreny en pujada, i llavors el que t'explicava, el dia 31 d'octubre a la tarda, el dia de la castanyada, vam entrar a la tenda sense saber que a partir d'aleshores seríem presoners del nostre propi somni, del nostre propi destí. O sigui, presoners vull dir que vam estar bloquejats dintre la tenda fins al dia 13 de novembre al matí. 13 dies tancats a la tenda? Sí, 12 dies i mig tancats a la tenda sense poder sortir. I què va passar? I degut al vent, vents catabàlics, vents de pertorbació molt forts, amb nevades molt intenses, i no hi havia possibilitat de sortir d'allà, o sigui, no hi havia cap possibilitat. Jo me'n recordo que cada dia miràvem de sortir i no hi havia manera, el vent va estar bufant els 12 dies i pico, constantment, no va parar ni un segon, jo no havia vist una cosa igual a la meva vida. I això és habitual que passi allà? No és habitual. Hi hem anat massa d'hora, el meteoròleg de l'Antàrtida, el Marc, que és un belga, ens va dir que hi anàvem massa d'hora. Diu, aquí la gent acostuma a venir cap al 15-20 de novembre, però volguent aprofitar el centenari de la Montseny, vam dir, anem-hi abans. Perquè estàveu vosaltres fent, intentant emular... Exacte, la nostra idea era arribar el dia 14 de desembre. I aleshores ell ens avisava, vigileu perquè els vents són molt forts, la neu és tova, i efectivament vam trobar neu molt tova que no ens deixava progressar bé amb els trineus i els esquís. I aleshores, quan vam sortir el dia 13, vam començar a avançar, vam quedar un altre dia bloquejats a la tenda, un altre dia caminant, i aleshores va ser de tant de pujar, va ser quan amb l'Alberto ho comentàvem, aquí ens acabarem trencant per algun lloc, perquè la pujada era molt forta, arrossegàvem uns trineus amb molts quilos, i efectivament, el dia, me'n recordo, fa gairebé 2 setmanes, vaig començar a notar molèsties en el tendó d'Aquil·les. Al peu esquerre. A veure, les molèsties als 2 peus. Però el darrer dia que vaig caminar ja notava unes molèsties molt fortes amb un tendó al costat del tendó d'Aquil·les, que no em permetia caminar, o sigui, més de 8-9 quilòmetres, i amb molt de dolor.
i va ser van ser alguns dies, aquest dia és el dia que es va incrementar el dolor, i vam decidir parar un dia a veure què passava, a veure si millorava, i allò no va millorar, la que em posava les botes anava coix. Vaig decidir activar el rescat, li vaig explicar a l'Albert, vam activar el rescat i ens va venir a buscar un petit avió, em va venir a buscar a mi, i se'm va endur de l'Antàrtida, se'm va endur d'allà de la zona on estàvem, que estàvem davant de la serralada dels Erzwolls, i se'm va endur cap a la base d'Unió de la Sierra. I allà es va quedar i continua... I l'Albert es va quedar allà. Sí. L'Albert Bosch i continua fent la seva travessa en solitari? Ell continua fent la seva travessa en solitari, sí. Ell es va voler quedar, em va dir vull provar-ho encara que siguin uns dies, però bueno, de moment va fent i a veure què passarà. Li queden molts quilòmetres, és el gran problema, que estem parlant de més de 900 quilòmetres que li falten encara. I esclar, avui fa justament un mes que vam començar a caminar, i això és molt encara. Jo suposo que quan li faltin 600 quilòmetres, 500, és quan veritablement agafarà tota la força aquella necessària per acabar la travessa. I has fet potser dues terceres parts no, però més de la meitat, no? Quan li quedin... Sí, quan estigui al plató arribant a les muntanyes de Thiel, llavors probablement és quan el cervell li canvi de cop, li vagi a més. I escolta'm, els 13 dies, gairebé 13 dies que vau estar allà tancats, què feu? Va ser duríssim, va ser una prova psicològica molt dura. Jo, perdona, quan estic allà al sofà, a la nit que veig el Documania o aquests canals, a mi m'encanta veure exploradors, gent que s'atreveix a fer el que vosaltres feu a diversos llocs. Clar, tu estàs al sofà allà mirant i notes com una sensació de dir, que preciós, quina gent més valenta, i un diu, com m'agradaria fer-ho, però no ho fas. Jo pensava en aquesta gent, precisament, que diuen que bonic m'agradaria estar aquí. No estigueu aquí, perquè això és un infern blanc. Com deia el Messner en el seu llibre, l'Antàrtida és cel i infern. O sigui, nosaltres vam veure gairebé l'infern sempre, perquè va ser una qüestió psicològica molt dura. Jo, a més, en aquests moments no. No, perquè he sortit molt... No cremat, però tocat sobretot psicològicament. Psicològicament, perquè quan estava allà encara em preguntava, he fet bé? Però és que era una qüestió física, no era psicològica. T'he tallat, perdona, quan t'he preguntat 12 dies i mig allà tancats. Sí, doncs et passa de tot pel cap. O sigui, penses en molta gent, penses en la gent que més t'estima, que estimes tu, penses què podries estar fent en aquell moment i per què estàs allà, per què és tan injusta l'Antàrtida amb tu, si només hem vingut a creuar l'Antàrtida i prou, no hem vingut a molestar ni res, o sigui, creuar l'Antàrtida i deixar-la en pau i viure l'experiència més forta de les nostres vides. Exacte, jo allà he vist la natura, a veure, jo he estat escalant a gairebé a Septoceania, a tots els continents, inclòs l'Àrtic, fent travesses polars a l'Àrtic, i com l'Antàrtida, en els dos sentits, tant com... A veure, pel paisatge com per la duresa no m'havia trobat res igual, i l'Albert era de la meva opinió. L'Albert és un tio que ha fet més de 100 ultramaratons per tot el món, ha fet els 7 cims, que és el més alt de cada continent, ha fet, em sembla que 7 o 8 Dakars, i ho deia, ens hem fotut amb un fregat parlant clar impressionant aquesta vegada. Per cert, tu em sembla que has fet la travessa també a Groenlàndia? Sí. I va ser un llibre, no? Sí, l'any 2002 vaig tenir la sort de creuar Groenlàndia, d'aquesta manera em vaig convertir en el primer català que feia una gran travessa, o sigui, la primera gran travessa polar de la història. Era un camí començat pel Nil Bohigas amb el Pol Nord, que n'hi va arribar per poc. I d'aquí, a veure, jo l'escrivia cada dia, com a l'Antàrtida. L'Antàrida estava escrivint el diari cada dia. És una mena de dietari. Sí, és el diari de l'expedició, de la travessa... Escolta una cosa, això estem improvisant, però ens agradaria molt, sempre i tot quan tu vulguis, més endavant, quan a tu et vagi bé, que vinguessis un dia i ens expliquessis la teva travessa a Groenlàndia. I tant. I també que vingui... Amb el llibre. El llibre. I un altre dia també que hauria de venir l'Albert. Sí, quan torni. Encara li queden dies. Encara li queden dies. Sí, sí. Doncs escolta'm, hem quedat emocionats de la teva experiència. Ara ens imaginem, intentem imaginar-nos el que vau passar. Intentem. I res més, felicitar-te de veritat per estar aquí amb nosaltres. Jo volia agrair sobretot tu i el meu germà que ens vau estar passant els partes meteorològics, que això és un... Qualsevol ajut que podem fer... I tant, no t'ho agrairé en tota la vida, perquè la veritat que afinàveu bastant, Sí, però nosaltres asseguts allà a l'ordinador calentets i vosaltres allà dintre, Però bueno, ens en recordàvem de vosaltres.
Moltes gràcies de veritat per estar aquí, ens tornem a veure. I tant. Doncs bé, ara anem a fer una petita pausa musical.